que he agafat el sobre que està buit. Bona nit. Primer de tot, vull felicitar a tots els que habitualment aquí sempre llegiu. I és per una raó, perquè igual algú ho sap, però per si algú no ho sap, avui és el Dia Mundial de la Lectura en Veu Alta. Sí. Aquest és un article que he copiat del Punt Avui d'avui, que està escrit per un escriptor i periodista català molt bo. Cap al final l'he modificat una mica per fer-lo més entenedor entre els que estem aquí habitualment. L'article diu, en veu alta, us voldria demanar un favor. Tot el que llegiu aquí, inclús aquest article, ho podeu fer en veu alta? Gràcies. Espero que si ho feu en un bar o en un cafè, no us mirin de reull, pensant, què els agafa aquest? Sempre els hi podreu dir que ho feu perquè resulta que avui se celebra arreu i des del 2010 el Dia Mundial de la Lectura en Veu Alta. Ja sé que sovint diem que l'hàbit de la lectura es fa en silenci, en la intimitat i el recolliment, però això no treu que hi hagin certs textos, no necessàriament poemes, voldria creure que en certa manera tots, que convingui ser llegits en veu alta perquè quan els sentim millorem, en tots els sentits. Aquelles paraules escrites que són dites, pronunciades, semblen que cobrin vida i de vegades fa que tinguin un significat més ple i al mateix temps ens ajuden a veure molt millor allò que els autors ens volen explicar. I així en veu alta estimula, doncs, la imaginació i ens fa saborir un grau més aquella lectura. Afavoreix la comprensió i ens permet atresorar paraules que un cop sentides ja formen part del nostre vocabulari. No en va és un exercici que, d'un temps cap aquí, cada vegada és més freqüent veure'l a les escoles. Quan llegim en veu alta, davant d'un públic més o menys nombrós, afavoreix a tothom. A nosaltres ens ajuda a entendre el que estem llegint i a millorar les nostres habilitats comunicatives, a tenir una bona dicció i enriquir el vocabulari. Sempre que puguem, i si les condicions ens són favorables, llegim en veu alta. Martí Gironell. Ja està.